Muchas críticas vienen de hipócritas que dicen que son del Barça y no lo son. Me están embaucando algunos de ustedes y eso no me gusta. ¡Que no estamos tan mal, hombre! Petit y Petit, Visca el Barça. Estem en un moment decisiu de l'any i hem de deixar-nos de collonades, eh? I estar pel que realment importa. Loco. Estàs loco. Patirem i molt. Patirem i molt, perquè en el futbol es pateix. Però és quan tots hem d'estar més units que mai. És quan veritablement es demostra el barcelonisme. No quan van les coses bé. No quan es guanyen lligues i copes d'Europa. En aquests moments tots som barcelonistes. Fins i tot aquests hipòcrites que ho fan veure encara ho sembla que ho són més. Esto es una blasfemia. El loro!